moltes gràcies pel teu testimoni, que esperem que, bueno, al llarg de la taula, doncs, puguis continuar afegint alguna cosa més. És la raó de ser del per què estem aquí, no? Dóna sentit el que estem fent avui, que és compartir, en definitiva, des de diferents òptiques, una realitat que et fa mal a tu directament, que us fa mal a vosaltres, però que de rebot també ens fa mal, no? Jo penso que bueno, és la gran, diríem, la gran qualitat, no?, de la plataforma d'afectats per les hipoteques, aquesta combinació que heu sapigut crear entre persones que viuen en primera persona una realitat crua i persones que se solidaritzen amb aquestes persones, que es commouen i es mouen amb aquestes persones per buscar solucions, no? I jo crec que és la gran força, no? Ens plantejàvem per què ha de sortir una plataforma d'afectats. Existeix una llei, no?, des d'una Constitució que assegura el dret a l'habitatge, unes lleis, existeixen advocats, per què no es protegeixen els hipotecats? No existeixen advocats especialistes en aquest tema de les hipoteques. Què està passant, no? Per què ha hagut de sorgir una plataforma d'afectats? Amb això, després la Marta, doncs, ara pensava que parlaves tu, bueno, si vols podríem començar responent a aquesta pregunta i presentant, aprofitar per presentar, doncs, què és aquesta plataforma i quina és la seva gran funció. Moments. No sé si funciona. Sí? Jo crec que s'han fet unes lleis molt injustes i molt restrictives per la defensa de les persones que estem afectades per aquesta qüestió. Són unes lleis que deixen molt poques vies de defensa. Hi ha hagut tot un sistema muntat perquè estiguessin sobreprotegits entitats financeres. Quan s'han concedit en època de bonança totes aquestes hipoteques, no es va informar les persones que firmaven. Hi havia tot un sistema tramat, des de el director de l'entitat bancària, que no explicava les coses com s'havien d'explicar, els mateixos textos hipotecaris que s'assignaven eren intel·ligibles, la majoria. Passant per els notaris, que sovint tenien programades les signatures de les hipoteques, ara exageraré, però cada 5 minuts, i hi havia casos que era així, era real, que et feien firmar, perquè jo ho sé, perquè després ho he llegit a la hipoteca, m'ho havia mig llegit sense entendre, sense tenir-ho amb anterioritat, en el meu cas, i com en la majoria de casos, perquè la majoria de la gent no se li donaven la informació amb unes setmanes d'antelació, perquè s'ho pogués mirar, pogués estudiar, pogués consultar. Per exemple, jo a la hipoteca me'n vaig adonar que havia afirmat que el notari ho havia llegit davant meu, quan no va ser així, ni tampoc em va fer l'advertiment de que, per exemple, la llei hipotecària, cosa que no està inclosa en el contracte de la hipoteca i hauria de ser obligatori, succeeix que quan arriba la subhasta perquè no pagues la hipoteca, en el seu moment el banc o caixa es podia quedar pel 50% a l'habitatge i ara pel 60% amb la modificació que ha introduït l'expresident Zapatero. Això no ho sabia, jo no en tenia ni idea. I com jo, la majoria de gent. Jo he fet un curs accelerat a través de la plataforma de moltíssimes coses. Podria dir que fins i tot he après a comunicar-me, a parlar amb gent, en públic, a través de... Ja tenia trajectòria laboral que anava per aquests camins, però és que en 2 anys l'he desenvolupat, bueno, no, al màxim. Em m'he hagut d'espavilar i, com jo, moltíssima gent està aprenent ara moltes plataformes i s'està apoderant, que això també era una actitud que la societat havíem perdut, no? Ens havíem cregut que les administracions ens havien de treure les castanyes del foc de moltes coses, però també perquè ja interessava molta gent que les coses anessin per aquest camí. El poder ja li anava bé, tant el poder econòmic com els governs. A mi no m'agrada parlar de governs, jo prefereixo parlar de representants, perquè és el que són, no són governants ni dirigents, són representants de la societat i és el que haurien de saber tant el funcionariat com els partits polítics que s'han votat i han sortit escollits. La qüestió és que hi havia tot un sistema que molta gent vam caure de quatre potes dins de la galleda que s'estava coent per part de poders econòmics. Jo penso
que han influït molt en les lleis que ara tenim, perquè han estat pressionant i movent fils dins dels partits polítics i han aconseguit que les lleis les tinguin ben fetes a la seva mida i estan entitats bancàries hiperprotegides ara mateix. Fins i tot jo he arribat a pensar que hi havia moltíssima gent dintre d'aquestes entitats que ja sabia que aquestes coses acabarien passant. El 2007-2008 les entitats financeres van començar a vendre aquest tipus de productes financers, tipus clàusules terra, tipus swaps, com desesperats, però d'una manera exagerada, i això era un intent de protegir-se del que venia. I ho han aconseguit en molts casos. Molta gent no ha pogut pagar la hipoteca perquè va contractar un swap. És molt gros, això. Li van fer pagar una fortuna i després no li van baixar els interessos quan tocava... coses d'aquestes et donen a entendre que hi havia gent que estava tramant processos. Entitats financeres, gent que se n'adonava i gent que seguia la inèrcia també, hi havia de tot. Jo conec casos de gent que ha hagut de plegar. Avui mateix, quan estàvem, després de fer l'acte que hem fet aquest matí, hem anat a fer un cafè tots junts, hi ha una noia que m'explicava que la seva germana va plegar de l'entitat bancària on treballava i està treballant en una carnisseria perquè no va suportar la pressió que significava que l'obligaven a fer X refinançaments, ara darrerament, mensuals. I si no els feia, no complia els objectius. Si no complia els objectius, anava al carrer i tampoc podia pagar la seva hipoteca. Aquesta noia va buscar una sortida, jo penso que molt, molt coherent, que és intentar trobar una altra feina i dedicar-se a una altra cosa completament diferent. En el cas d'en Ramon, coses que han passat als afectats, gent que se'ls ha dit paga el que puguis, i gent que ha estat pagant o ha fet refinançaments, ha firmat refinançaments per poder intentar sobreviure d'alguna manera, seguir pagant, quan en el cas, per exemple, d'en Ramon i de la Inés, van estar pagant mesos unes quantitats, una part de la hipoteca, mentre que l'entitat bancària ja havia començat el procés d'execució. Tots aquests diners no els hi han servit de res, aquest esforç afegit que van fer no els hi han servit de res, perquè la Caja Madrid ja va començar el procés d'execució hipotecària d'entrada, vull dir, ja pràcticament quan van deixar de pagar, sense dir-los res, van començar el procés d'execució hipotecària i ells anaven fent ingressos. I amb els interessos que porten les quotes impagades, aquests ingressos eren com pecata minuta, no eren res. Vull dir que és tot una trama aquí que hem d'analitzar i buscar sortides coherents. Que jo el que crec que manca és a la gent que està als partits polítics que són majoritaris, crec que manca sentit comú. Resumiria així, els hi manca sentit comú. No es pot deixar una part de la societat tirar de la cuneta i esperar que el país pugui tirar endavant. És una part de la societat molt important. Hem de renovar el contracte social que hem fet en aquest país, perquè ens hem desviat d'un camí lògic. Per tant, ho hem d'arreglar. La plataforma proposa unes solucions en el cas de l'habitatge, i que són unes solucions coherents i justes. I a més, no és cert que les entitats bancàries no puguin assumir això. Han assumit la dació en pagament dels empresaris. Estan assumint concurs de creditors dels constructors, de qui ha calgut, i que representen una part molt més important que la que representen els particulars que no poden pagar hipoteques. Si no ho poden assumir, per què no presenten els estudis? Per què no ho poden assumir? Perquè no presenten números, exactament. Tot això és opac, no se'ns ensenya. I, per tant, vol dir que la història de la por, de crear por, de dir, no, això no pot ser perquè s'ensorraria tot el país, totes les entitats bancàries. Sentem-nos en una taula, digueu els números que teniu, el per què no podeu assumir això, i plantegem-ho a veure quines solucions hi ha. Si no ho fan, és per algun motiu. I jo crec que és perquè senzillament busquen el màxim benefici possible. El màxim del màxim del màxim. Si poden guanyar 10, no es conformen amb 9. I així la societat va perduda completament. Molt bé, Marta. La Marta...